Benvinguts a tots, gràcies per venir a la primera jornada del cicle en llibertat que encetem a Catalans Lliures. Primer de tot, sí que m'agradaria, doncs, en un dia especial com avui, mostrar la nostra solidaritat amb tots aquells que han hagut d'anar a declarar a Madrid i que avui també a la gent del nostre govern i els nostres representants polítics legítims i escollits democràticament pel nostre país, doncs, han estat engatxolats. Per parlar sobre la manca de llibertat que tindran a partir d'ara els nostres representants, també crec que és molt interessant i convenient la conferència que fem avui, no? Per parlar de veus de llibertat en termes polítics, teòrics, filosòfics i sobretot la ideologia i el pensament que més bé representa aquest concepte de llibertat, que és el liberalisme. Aquesta idea de liberalisme també és la que hem defensat i hem començat a defensar des de Catalans Lliures, que és un tant que va néixer el 2016, fruit d'una convicció de grups i membres de la societat civil, totalment apartidista, que el que pretenem és introduir les idees liberals en tots els àmbits, econòmics, socials, de tot tipus, a la societat catalana i als estaments polítics, i influir en la política catalana i en les institucions catalanes perquè cada dia, doncs, apliquin mesures més liberals. Per això creiem que per tal d'influir a la societat catalana, per fer divulgació de les idees liberals, per influir en aquests sectors polítics i institucionals per aplicar polítiques, era molt convenient fer aquest cicle que encetem avui, que és el cicle en llibertat, que comptarà amb un total de 8 sessions al llarg de tot l'any. I bueno, parlarem de diversos temes com és l'educació, recerca econòmica, innovació i transferència tecnològica, fiscalitat, globalització, immigració. Només perquè tingueu en ment alguns dels grans noms que portem al cicle, tenim el professor Andreu Mascolell, tenim en Cucates, que és teòric de polític de la London School of Economics, el Sam Bowman, de l'Adam Smith Institute, i molts altres. I per aquesta primera conferència també tenim tres convidats de luxe, com és el primer, el Juan Pina, no? El Juan és politòleg i té un màster també en comunicació internacional. Va començar la seva activitat política amb 18 anys, no? Molt jove, a la CDS. Ha estat vicepresident del moviment de les joventuts liberals de la Unió Europea. A poc a poc, com dius tu, ha sido evolucionando tu liberalismo cada vez que va más libertario. També és una de les famílies liberals que avui estan presents a la taula. El 2009 va fundar el Partit de la Libertat, el PELIP, el Partit de la Libertat Individual, que ha anat evolucionant cap al Partido Libertario. I el 2016 va acabar el seu últim mandat com el president d'aquest partit. Des de llavors és secretari de la Fundació l'Avance de la Libertat i president de l'associació Unió de Contribuents. També tenim la Joaquima Alemany, que és advocada i mediadora tècnica superior de l'administració pública, ha cursat els seus estudis a IES i a ESADE, ha estat regidora a l'Ajuntament de Barcelona, senadora també per Barcelona, diputada al Parlament Espanyol i diputada al Parlament Català, és a dir, ha estat a tots els llocs, i també ha estat presidenta de l'Institut Català de la Dona de la Generalitat de Catalunya, presidenta de l'International Network of Liberal Women i vicepresidenta de l'Internacional Liberal. Després també ara ocupes el càrrec de presidenta de l'Associació Dones per la Llibertat i la Democràcia, i que és un centre internacional de recursos, investigació i estudi per promoure la formació, la plena participació de les dones a la societat. I després, per últim, també tenim el Ferran Caballero, que és professor, és filòsof i professor de filosofia a la Universitat Ramon Llull de La Salle, i també recentment has escrit el llibre que recomano a tots sobre la figura de Maquiavel, com la podríem reinterpretar i com la podríem reconèixer al segle XXI. Per començar aquesta conferència, el que sí que m'agradaria és que cadascú de vosaltres pogués fer una petita intervenció, doncs, sobre com veu el liberalisme, quina branca li sembla més interessant i quina ha estat també la seva experiència i trajectòria en aquest sector,
I a partir d'aquí ja sí que després m'agradaria encetar, com diu el Banner, un diàleg, no? Una conversa més informal entre tots nosaltres. Per tant, si vols començar tu, Juan, sobre... Buenas tardes, bona tarda a tothom. Disculpad que no hable en catalán y muchísimas gracias por invitarme a este evento. Bueno, para esta primera intervención, por lo que nos pide Alexander, básicamente es un poco establecer qué rama o qué aspectos del liberalismo cada uno de nosotros tal vez pues quiere destacar un poco más como para ir iniciando la conversación. En este sentido, bueno, pues evidentemente yo defiendo un liberalismo libertario o un libertarismo que no es una improvisación y que no es una moda, por más que estén surgiendo partidos libertarios por todo el planeta y que hayamos constituido hace ya un par de años la Alianza Internacional de Partidos Libertarios. Creo que la mayor parte de los libertarios del mundo, y pienso sobre todo en el Partido de Estados Unidos, fundado en 1971 y que actualmente es la tercera fuerza política de los Estados Unidos, con más de 5 millones de votos, con más del 3% en prácticamente todos los estados y en algunos incluso un 5 o un 6%, por tanto claramente la tercera fuerza política que va camino de intentar romper el bipartidismo histórico entre demócratas y republicanos en los Estados Unidos. Pues a ver, todo esto no es fruto de la improvisación ni de una moda, es una tendencia que parte del liberalismo clásico y que de alguna manera lo que quiere es actualizarlo y crear ese liberalismo del siglo XXI que a nuestro juicio es el libertarismo. Y quiero enseñaros, yo fui durante 5 años el director de la revista Perfiles Liberales de la Fundación Friedrich Naumann, la revista de habla castellana para toda América Latina y España. Y ya en agosto de 1999 sacamos esta portada y este número monográfico que os enseño, donde dice, libertarios, ¿quiénes son y qué proponen? Y aquí lo que se hacía en este monográfico, bueno, pues durante bastantes páginas, era hablar del libertarismo como evolución del liberalismo. En eso es en lo que creo, por eso también el Partido Liberal Libertario que en su día fundamos en Madrid unas cuantas personas, el PELIP, que quizá muchos conozcáis, pues ya desde 2014-2015 decidió cambiar de nombre, convertirse en el Partido Libertario y a partir de entonces pues ser reconocido así, porque de alguna manera pues nos vamos dejando atrás lo que entendemos como un liberalismo un poco del siglo XX, un poco obsoleto, un poco caduco. Seguro que mis compañeros de mesa no estarán muy de acuerdo con esa definición, y que nosotros pensamos que tenemos que ir hacia un mundo con mucha más libertad y mucho menos Estado, y que quizá el liberalismo convencional se nos haya quedado un poco pequeño para esos retos. Muchas gracias. Sí, bueno, sí. También Juan es la tasca que fa la Unió de Contribuyentes. També heu tret fa poc un informe sobre el tema fiscal, el fiscal de totes les comunitats autònomes. Sí, bueno, a ver, nosotros, gente libertaria y también liberales clásicos en el resto del Estado, básicamente en Madrid, pero también en Zaragoza, en Sevilla y en otros lugares, lo que hemos puesto en marcha en el último año y pico, 2 años, es la Fundación para el Avance de la Libertad, que aparte de ser un think tank, pues, similar a lo que quiere ser, por ejemplo, Catalán Judas, etc., es también un vivero, una incubadora de asociaciones de activismo en la sociedad civil. Y entre ellas, pues que hay una para la reforma de las pensiones en clave de capitalización individualizada, o hay otra para la libertad educativa, pro cheque escolar y pro homeschooling, etc. Pues hay una que es la Unión de Contribuyentes, que es la que llevo yo un poco más personalmente. Y sí, la semana pasada presentamos en Madrid esta primera edición del Índice Autonómico de Competitividad Fiscal, que de alguna forma lo que intenta es, siguiendo la metodología de la Tax Foundation en Estados Unidos, que todos los años clasifica a los 50 estados, pues importar un poco la metodología y tratar de clasificar a las comunidades autónomas del Estado español en función de pues bueno, los impuestos que tienen transferidos o aquellos otros de los cuales gestionan un tramo, y además los impuestos propios adicionales que pueden establecer las comunidades, pues cuán gravosos son y cuánto, pues cuánta competitividad fiscal logran tener. Y aquí hay unas conclusiones muy interesantes de todo tipo, y sobre todo hay una que es muy clara. Las comunidades que tienen concierto económico son muchas más competitivas fiscalmente que las que no lo tienen.
entre las que no lo tienen, solamente Canarias por su régimen especial y Madrid, pero Madrid básicamente por no tener impuesto de sucesiones y de patrimonio, tienen una posición más o menos correcta. Las demás, de hecho el índice lo lidera Vizcaya, continúa Álava, después viene Madrid, pero la cuarta ya es Guipúzcoa, Navarra queda sexta o séptima, es decir, el concierto económico en clave autonómica, ya sé que ahora las claves aquí se han cambiado mucho, pero en clave autonómica los conciertos económicos son fundamentales y nosotros, hablo ya ahora, pues por ejemplo, de mi etapa en el Partido Libertario, etcétera, siempre hemos defendido y desde la Fundación defendemos conciertos económicos para todos. Creemos que del café para todos habría que pasar a concierto económico para todos, sin más. Bona tarda a tothom. Sí, tranquil·los. Bueno, jo primer de tot podria agrair, doncs, que ens ha deixat a les 7 el senyor Daniel Barquero, que ara no ha pogut, s'ha estat fins ara amb nosaltres, però no ho sap, perquè ens ha, bueno, més, i ens ha dit que a partir d'ara doncs, aquesta seu està a la nostra disposició per poder fer aquestes reunions. Jo penso que el més important és que nosaltres puguem tenir l'oportunitat d'explicar tota aquesta feina que estem fent des de fa molts anys amb el tema liberal. Per què? Doncs perquè en realitat el liberalisme és una història, doncs, que ve del segle XVI i XVII i XVIII, precisament per posar pau i per intentar aconseguir que la gent pugui treballar d'una manera digna, tant des de la política com des de la societat. Partim d'una societat molt dura, on hi havia gent que ja estava dedicada a ser fora de la línia i altres que estaven disposats a ser els que mereixin per sempre, i això va passar, doncs, a Anglaterra i va passar també a altres països europeus, on, bueno, el que manava era el rei i el que... Bueno, ara, tot això va tenir un procés que es va reforçar d'una manera, jo crec, molt important després de la Segona Guerra Mundial, perquè no hi hagués mai més cap guerra. La mort de 50 milions de persones durant la Segona Guerra Mundial, més de 7 milions de morts, els camps d'exterminis, les bombes atòmiques, més de 3 milions de persones desaparegudes, la violació de tots els drets humans, van fer que els països vencedors, França, Anglaterra, Rússia i els Estats Units, en aquest cas també Espanya, va participar, perquè va participar, doncs, el president primer va ser el Madariaga, perquè precisament eren els intel·lectuals espanyols que havien sortit de la guerra i del país i que estaven vivint a Anglaterra, doncs, per poder estar tranquil·lament i ser lliures. I aquests van ser els que van representar, com el Pissonyer, que havia sigut alcalde de Barcelona, o sigui, hi ha catalans il·lustres d'aquesta etapa que van haver de marxar refugiats a fora per salvar les seves vides. Llavors, la veritat és que, a part de la meva tasca política, podríem dir de feina activa, jo crec que recordo que el que més he disfrutat i més m'ha agradat és el poder participar de la Internacional Liberal. Molt aviat, quan aquests personatges encara estaven més o menys en contacte i els pocs liberals que hi havia a Espanya, vaig tenir l'oportunitat a Madrid, lògicament, de conèixer-los i que em demanessin la meva participació amb tota aquesta feina que ells pensaven fer, que era tirar endavant la Internacional Liberal. Per tant, jo puc dir que he participat durant molts anys, quasi podem dir que és la feina que he fet més. És una feina que demana molta responsabilitat, que has de saber moltes llengües, que has d'estar disposat a agafar l'avió sempre que calgui i que jo estic cansada moltes vegades de sentir. Jo, per exemple, doncs, a Àfrica no hi vull anar perquè m'he de vacunar i jo tot això, això inclús dintre de la Internacional Liberal. Doncs nosaltres hi hem anat, nosaltres a Àfrica en aquest moment tenim governs de dones ja, dones i homes, però pràcticament portat per dones. Vull dir, el procés molt dintre del liberalisme ha sigut molt, a part de la feina feta, molt agraït pels resultats que he anat veient. O sigui, en aquests moments, els països més complicats que hi havia, Angola, per exemple, tot hem de dir que a vegades les coses no han acabat prou bé, perquè Angola, la presidenta, no sé si la veure no coneix perquè són més joves, però la presidenta que hi havia, sabeu que Angola és un règim dictatorial totalment,
i molt complicat, doncs aquesta senyora va morir, doncs el seu marit el va matar a casa seva i ella va desaparèixer al final. Però nosaltres allà hi havíem anat, havíem treballat, inclús en aquests països. I a Àfrica, en aquests moments, podem dir que liberalisme allà on s'estableix, a la Costa d'Ivoir hi ha homes i dones liberals, però és un país amb molts habitants i està triomfant aquest sistema de formulació i de treball. Estan aconseguint, de l'economia, millorar l'economia d'una manera que tampoc era massa difícil perquè estaven molt malament, però han aconseguit que hi vagi molta gent que confiï en ells. També ha participat un organisme important del liberalisme i de l'internacional liberal, que és la Fundació Friedrich Naumann. Com tu saps, com sabeu molts de vosaltres, la Fundació Friedrich Naumann sempre està, per exemple, en el Marroc, ara també s'està fent ja fa uns anys, i a tot arreu, i als països aquests més complicats i difícils. Nosaltres vam participar aquí poc temps, perquè vam dir decidida, ja vam fer eleccions, ja hi va haver democràcia, i llavors aquesta gent ja van anar per altres països més necessitats. Però tenim també, per exemple, ara estava pensant en la costa que he dit abans, al sud d'Àfrica, la costa, sí, no, una altra, no. Sí, la ciutat del Cabo. En la ciutat del Cabo en aquests moments s'ha convertit, s'ha recuperat gràcies a la presència del liberalisme i d'una dona que ara si li havia proposat que fos la presidenta, que jo crec que ho hagués fet molt bé, de la Internacional Liberal, però ella va estar reflexionant i va dir no, jo no vull abandonar el meu país, perquè si jo l'abandono serà difícil que això continuï amb aquesta força que tenen i tal. Per tant, jo crec que el liberalisme potser sí que és una etapa que ara s'ha de reestructurar, però jo, això que us demanaria, és que la base no la podem tocar, perquè si nosaltres deixem de fer reunions mundials, si nosaltres deixem de fer modificacions i propostes per legals perquè de cara al futur no, la gent no se'n vagi por ahí, o sigui, no se'n sentar se'n vagi tot això, del que hem fet serà molt complicat. Per això jo crec que en realitat sempre s'ha de, totes les ideologies, els treballs, tot, s'ha d'anar en compte. Perquè si la gent no reuneix, si la gent no pren acords, tot això és una cosa molt, molt necessària per poder tirar endavant. Hem de dir que les dones des del principi han participat a la Internacional Liberal. Dues italianes van ser membres fundadores i això ha sigut una cosa que també ha sigut una oportunitat. La feina per les dones, la feina que hem fet les dones a la vida política ha sigut moltes vegades la que ens han deixat fer. Les que hem arribat doncs, per poder fer el dia a dia, hem arribat per poder fer moltes coses. Però per defensar una ideologia d'aquesta manera com estem fent, només hem tingut l'oportunitat a la Internacional Liberal. La Internacional Liberal, les dones han estat al mateix nivell que els homes, no hi ha hagut cap problema, les dones han estat presidentes, han estat representants, i no hi ha hagut cap tipus de problema mai, mai. Això és una cosa positiva. De tal manera que nosaltres ens ha obligat, a les que han tingut responsabilitats, quan les hem deixat de tenir, encara que hi participem, hem volgut donar suport a aquestes dones també. I nosaltres, per exemple, vam crear a Catalunya, vam crear l'any 1999 Dones per la Llibertat i Democràcia, perquè poguéssim fer la feina que també estem fent allà. I l'estem fent allà i l'estem fent aquí. Llavors, jo ja no vull allargar més, perquè tot això es pot dir moltes coses, però jo sí que volia deixar els pilars més importants. I que això és una cosa que sí que s'ha d'anar avançant i ampliant, però s'ha de tenir en compte els orígens. I quan els orígens són molt de feina feta, d'acords, de participació a Nacions Unides des del primer moment, que això no ho havia dit encara, que nosaltres encara hi estem. Participació al Consell Econòmic i Social, intervencions constants, que hem aconseguit que des del Consell Econòmic i Social ens facin cartes i ens diguin necessitaríem que estiguéssiu ara, per exemple, també doncs, una comissió nova que farem de medi ambient. Necessitaríem que, perquè fins que les dones no estiguin en aquests llocs, cada vegada ens costa més. Bueno, en realitat hem participat i estem participant encara des de la Internacional Liberal. D'una manera, la presidenta ara és una holandesa que a més que tenia carrera diplomàtica i ara ho ha deixat una mica i està amb això molt posada, i la veritat és que tenim una conjunció de gent molt diversa que està treballant per tots els països i per tot el món, però amb aquesta idea liberal que és, doncs, igualtat d'oportunitats per tothom,
formació per tothom. Vull dir, encara desgraciadament estem en un moment a Europa que potser haurem de tornar a inventar alguna cosa, perquè el que hem fet no ha servit perquè la gent pugui venir aquí, pugui entrar a Europa tranquil·lament, sinó que Europa també ha sigut una etapa més d'aquest freno per aquesta gent que està penjada en països que els estan matant i els estan deixant morir de gana. Per tant, jo crec que no oblideu, no t'ho dic per tu, però no oblideu que els principis són clars, ara que després s'ha de recollir cada vegada més gent, sí, però dintre de nivell polític hi ha d'haver una exigència, eh? No tot vale, no tot vale. Les coses s'han de fer i les coses s'han de preparar i les coses s'han de fer funcionar i hi ha d'haver resultats. Si no hi ha resultats, no hi ha cap ideologia que serveixi. Per molt que a nosaltres ens faci la il·lusió que sí. No, hi ha d'haver resultats i els principis, que a vegades són els més durs, no es poden tocar massa. Gràcies. Diu, bona tarda, moltes gràcies per convidar-me, Alexander. Moltes gràcies a Catalans Llibres. Jo no sóc un activista liberal, o sigui que la meva presentació en aquest sentit doncs serà una mica més breu, perquè no tinc una experiència en defensa dels drets fonamentals de l'individu ni de defensa del liberalisme al món. Per mi el liberalisme és bàsicament una filosofia política, i és una filosofia política perquè jo em dedico a això, que sóc professor de filosofia, i per tant és per dir-ho així objecte de reflexió per mi el liberalisme, no? més que objecte de defensa, davant la societat i el món, tot i que evidentment doncs per exemple amb els articles, els llibres que escric, doncs la meva posició acostuma a ser bastant propera al liberalisme, com a mínim al liberalisme en aquest sentit dels principis. Per tant, aquests principis que ara parlàveu, que s'han de defensar i que s'han de mantenir, per mi tenen molt a veure amb els principis del liberalisme com a reflexió filosòfica, és a dir, més aviat des del punt de vista de com s'interpreta què és això del liberalisme, que no pas d'una doctrina preestablerta que sigui fàcil d'esquematitzar o que sigui fàcil de defensar. I en aquest sentit, precisament, per la presentació has parlat del llibre que he fet sobre Maquiavel, i per mi Maquiavel és un pensador fonamental per entendre en què consisteix això el liberalisme. I pensava, perquè l'altre dia estava llegint, perquè m'havies preguntat, com hem parlat d'aquest acte, no? Com és que a Catalunya doncs, la tradició liberal no és prou forta, i vaig pensar en aquest magnífic llibre. No sabia que era magnífic perquè no l'havia llegit, només havia llegit algun fragment, però que m'agrada molt, que és aquest llibre del liberalisme es pecado, que explica una mica per què en un país de tradició catòlica com el nostre el liberalisme sempre ha sigut una qüestió marginal i sospitosa, no? I em fa molta gràcia la manera que Salvay Sardany defineix el liberalisme, perquè el defineix com un naturalisme. I per mi això encaixa molt bé amb el que diu Maquiavel, perquè el que ve a dir Maquiavel és doncs, si hem de pensar la política, l'hem de pensar des de la naturalesa de les coses humanes, l'hem de pensar des de les naturaleses dels individus i no l'hem de pensar com acostumava a fer la tradició clàssica o com a mínim tal com l'entenia Maquiavel, que és pensar-la des de l'ideal, com un ideal per implantar la societat. I per tant, per mi el liberalisme té a veure amb aquesta humilitat de la teoria també i de reconèixer, per dir-ho així, la prioritat de la societat civil, la prioritat de les relacions humanes respecte a la teoria i respecte a les direccions polítiques. No? Moltes vegades, i per mi, per exemple, dins del propi liberalisme, a vegades em sento incòmode amb algunes posicions liberals que per mi tenen molt de revolucionàries, i tenen molt de revolucionàries en aquest sentit, en el sentit que pretenen desfer la societat per crear-la de nou, no? En base a uns nous fonaments, en base a uns nous principis. I per tant, suposo que dins d'aquest espectre de les diferents ideologies liberals, soc, per dir-ho així, moderat o un liberal, més aviat un liberal conservador, perquè entenc que precisament les institucions que ja existeixen o les relacions humanes que ja existeixen deriven en realitat, encara que sigui per camins difícilment comprensibles, d'aquesta llibertat individual que és el que s'ha de defensar. No? I per tant, per dir-ho així, sempre la posició és més semblant, per exemple, a la de Burke, no? Que és un reformisme en comptes d'un revolucionarisme, d'una revolució. No? Entenc que és una mica incòmode defensar així Burke, però ja que estem aquí. Doncs ho defenso des d'aquest punt de vista, no? però bàsicament és això, el liberalisme entès des de l'òptica de Maquiavel, i aquest trencament amb una manera d'entendre la filosofia política antiga com entendre-la des de la idealitat i no tant des de la realitat, que és el liberalisme com jo l'entenc i el penso en la mesura que ho faig.
veig que ja hi ha hagut tensions una mica de debat, però sí que hem estat comentant i crec que podem coincidir que els tres partiu d'una idea bàsica que són les idees liberals més originals i aquí partim tots, però sí que veiem que cadascú agafeu una branca diferent i llavors aquí hem parlat també de globalització, dels canvis que està patint el liberalisme i el Ferran també parlava que hi ha determinats sectors liberals amb què no et sents còmode, no? I a nosaltres també ens passa, a vegades els liberals ens agraden la llibertat que deixem entre tothom, no? I tothom es pot dir liberal i la Joaquima també ho deia, hi ha gent que es diu liberal i no, i, o sigui, hay gente que dice que es liberal i no lo es, no? I, llavors, el que sí que m'agradaria és que poguéssim ja comentar en un format una mica més de conversa és com veieu aquests canvis, cap a quina deriva estem agafant els liberals, perquè, per exemple, tu parles d'una globalització, però també cada cop sembla que hi ha uns suposats liberals que estan en contra de la globalització, no? A vegades es parla doncs, de certs moviments populistes que estan agafant força i proteccionistes, que en realitat són proteccionistes a tot el món, però que es defineixen potser com el liberal, liberals conservadors, i que per tant ens poden confondre una mica amb els termes. Llavors no sé com veieu vosaltres els canvis que està bé a nivell global, les famílies que estan apareixent, etc. S'ha vist sempre el liberalisme com una qüestió econòmica, més que una situació doncs, de participació, d'igualtat d'oportunitats, de donar entrada a la gent que no pot. Per això va néixer. Va néixer perquè els reis es agafaven tot el poder, perquè l'Església també ho feia, i això, per això va néixer. El que passa que quan no ens n'adonem, a la que no ens n'adonem, la vida política es menja l'altre. I això passa cada dia i passa ara. Jo pensava que no passaria mai més, us ho dic de debò, perquè per la meva experiència he pensat, bueno, el que hem fet fins ara ja no tornarà enrere, no? Però veig que a la que per això és tan important, jo crec que treballem més, els que veuen idees noves. I quan al liberalisme econòmic, això sempre tothom es pensa que els liberals tenim un liberalisme econòmic i tot això. Això han sigut alguns, no grups liberals, alguna gent que ha agafat el tema liberal perquè l'ha posat dintre dels seus interessos econòmics i ha tirat endavant això, i ho sabem. I això sabem exactament qui és, però no és el liberalisme que cap de nosaltres defensa. Nosaltres el que voldríem és que el liberalisme cada vegada assumís més responsabilitats i pensar que la democràcia participativa no n'hi ha prou, que necessitem també la democràcia representativa. O sigui, hi ha d'haver la representació de la societat, dels problemes, de la realitat, del que està passant. Això, si no, en realitat no tenim futur, no? Vull dir, jo crec que una mica és això, adaptant-nos al temps, però per mi la idea liberal bàsica no s'ha de canviar, o no s'ha de pur, o si això s'ha de buscar una que sigui molt millor, que asseguri els drets individuals de les persones, però que al mateix temps es tingui en compte que es necessita un treball conjunt, una legislació conjunta, perquè no hi hagi més guerres, no necessitem més guerres. Penseu que el que fan els polítics amb les guerres és guanyar quartos amb l'armament. No fan remeres, res més. És vergonyós el que dediquen els governs al tema de l'armament. I això ho hauríem de dir. És vergonyós. Perquè si no hi hagués armament, els que ara, fins ara han patit els desgraciats, els pobres, els que estan abandonats a la vida. Però és que arribarà un moment que patirem tots, perquè se'ls ha d'estar com sigui. Vull dir que clar, jo crec que la veritat s'ha de ser prudent, perquè estem en una situació... Jo, quan hi va haver Jocs Olímpics, i acabo, l'any 92, aquí van venir ministres de tot arreu del món i vam tenir l'oportunitat, l'ambaixador d'Amèrica, la gent que hi havia aquí, els que estaven convidats, parlar d'aquest tema. Llavors el tema no era l'armament, era el tabaquisme. O sigui, imagineu quin canvi. El tabaquisme era una cosa que consideraven que els governs feien diners amb el tabac. I és curiós, perquè no fa bastants anys. I hem passat d'això, que ells consideraven que era una cosa espantosa, deia l'ambaixador americà, ara, o sigui, que els governs negociessin amb el tabac. I ara resulta que negocien amb l'armament. Home, llavors, per què és això? Cada vegada anem pitjor, vull dir, en comptes d'anar millor. Per tant, això jo crec que s'hauria de començar a dir, la ciutadania en general aguanta molt, aguanta, paga,
fa l'educació dels seus fills, tira endavant els malalts, la vida cada vegada és més llarga. Això és una altra cosa que tampoc ho tenim en compte. O sigui, l'etapa més llarga de la vida és l'etapa més difícil de tots nosaltres. Si no la preparem abans, quan arriba el moment, ens trobem amb greus dificultats. I aquí podríem parlar tots nosaltres dels casos que coneixem. De famílies que des del tema de salut, el tema de que l'empresa és important, i jo tinc alguns coneguts, per exemple, m'he hagut de comprar, recomprar, quan he deixat l'empresa, una part amb els meus fills, perquè jo pogués cobrar un sou. Jo la primera vegada que vaig sentir vaig quedar parada. Però és que jo ho he sentit dues o tres vegades, i dones viudes que han tingut problemes amb els fills, però què és això? Vull dir, i està, això no vol dir ser liberal, eh? Ser liberal vol dir tenir les idees clares i saber clar com han d'anar les coses. Però clar, la gent de seguida tot això ho diuen amb liberalisme, i no, no és així. O sigui, la vida és molt llarga, els diners, el govern no els fan amb el tabac, no els fan amb l'armament. A veure, com, quina explicació té gastar un duro amb l'armament? Que va parar a matar gent. És que és una cosa difícil d'entendre, no? Però bueno, jo com a liberal em sento molt tranquil·la, perquè nosaltres aquests temes sempre, totes les reunions internacionals n'han parlat, i aquí ningú ha canviat. Ara, que jo estic d'acord amb tu, que la democràcia doncs, participativa i la representativa han d'anar una mica més a l'una, perquè la gent no se sent representat a vegades segons la llei. I llavors què passa? Sí, potser sí que hem de buscar unes altres formes. Bueno, yo quiero ante todo tranquilizar a Joaquima. Es decir, los libertarios no somos una rama del liberalismo que intente canibalizar o comerse al resto de los liberales y cambiarlo todo y ser disruptivos. No, a ver, nos sentimos parte de la familia liberal. Esos principios básicos que mencionabas anteriormente, que Ferran también ha tocado, yo creo que todos los tenemos claros. El liberalismo surge, como ha dicho muy bien Joaquima también, pues como una reacción frente al estatismo centralizador que ejercían las monarquías básicamente en Europa y también poderes como las iglesias, etc. Y que en un momento determinado, a partir de efectivamente del siglo XVI, XVII, sobre todo XVIII, pues empieza a producirse toda una serie de procesos de empoderamiento de los individuos. Además, animado por fenómenos muy diferentes, desde la Reforma Protestante, que permite a la gente leer e interpretar los textos sagrados y que de alguna manera hace que ya no haya una centralización del poder como la que había hasta entonces, hasta muchos otros, ¿no? Nosotros, los liberales libertarios, nos quedamos un poco más, sobre todo con el ejemplo de los Founding Fathers, de la revolución liberal o libertaria de los Estados Unidos, mucho más que, por ejemplo, con la Revolución Francesa, que evidentemente tiene ya otra serie de connotaciones, y todos conocemos, por ejemplo, el jacobinismo como uno de los peores resultados de esa Revolución Francesa. Sin embargo, nos quedamos con la Revolución Americana, claramente, y con figuras y con pensadores, incluso ya fuera del ámbito estrictamente político, pues como puede ser Henry David Thoreau en los Estados Unidos, ¿no? Entonces, a ver, cuando nosotros hablamos de que hace falta un ayornamiento, ¿no?, una actualización del liberalismo en clave libertaria, no estamos hablando de tocar ni muchísimo menos de eliminar los principios básicos del liberalismo clásico, que creo que todos tenemos asumidos, y que incluso los no liberales demócratas, como pueden ser los conservadores, los democristianos o los socialdemócratas, deberían también tenerlos interiorizados, y muchas veces vemos que lamentablemente pues no están así. Nosotros los tenemos, nosotros creemos en un Estado muy pequeño y subsidiario, además como un primer paso para que algún día incluso eso pueda ser cuestionable también, y ahí hago un guiño a los ANCAPs, con los que tengo tantas cosas en común, pero que al final pues lo veo como algo de muy largo plazo, ¿no? Y nosotros básicamente creemos que las grandes instituciones liberales deben mantenerse. Ahora bien, lo que vemos también es que el liberalismo convencional, el que hemos vivido en Europa desde la Segunda Guerra Mundial para acá, caramba, cada vez se ha ido, por decirlo en clave de cómo hablarían los izquierdistas, se ha ido burguesando, ¿no? Es decir, el liberalismo clásico de toda la vida, yo he sido 5 años vicepresidente de la Internacional Liberal también, y nos hemos visto en muchas reuniones con Joaquima, y de verdad,
que lo que yo veo en el liberal, en el FDP alemán, en los liberal democrats, en, bueno, en los partidos liberales convencionales europeos, con los que inicialmente desde el partido que yo fundé, desde el PELIC, quisimos tener acuerdos y estuvimos yendo a las reuniones de la Internacional Liberal, la última en Rotterdam en 2014, nos encontramos allí, etc. Y lo que hemos visto es que hay un anquilosamiento por parte del liberalismo clásico europeo en posiciones, se han convertido de ser un movimiento más o menos disruptivo o más o menos reivindicativo del individuo frente al poder, han terminado por convertirse en una columna vertebral, en ser troncales al establishment de la metaideología socialdemócrata transpartita y transversal, que es la que hoy por hoy manda en todos los principales partidos de cualquier democracia europea. Y eso es lo que no puede ser, y por eso nos de alguna forma nos rebotamos o nos salimos de ese esquema los liberales libertarios y los libertarios, porque ya, por ejemplo, aquí en Cataluña la cosa es un poco diferente, pero en el resto del Estado ya es que no puede uno ni siquiera decir soy liberal, porque dices soy liberal y automáticamente te asocian con Esperanza Aguirre, hasta con Aznar, figuraos, ¿no? Con Pablo Casado, caramba, que puede ser, sobre todo en las últimas semanas, cualquier cosa menos un representante de aquello en lo que yo creo, por lo menos, ¿no? Entonces, vemos que el liberalismo, como todas las ideologías, está cambiando. Y yo creo que uno de los vectores de cambio es esa apuesta por el individuo que, lamentablemente, nuestros amigos y hermanos de otras ramas liberales tal vez hayan dejado un poco de lado, o tal vez se hayan, no sé, de alguna manera bajado de esa defensa del individuo y de ese combate frente al estatismo que queremos recuperar. Entonces, yo creo que básicamente hay dos tendencias que están enfrentadas en este momento en la evolución de las sociedades y de las sociedades occidentales principalmente. Una favorable a la libertad, que es la revolución tecnológica que está empoderando al individuo incluso contra su voluntad, muchas veces, pero que está ahí. Es decir, lo que nos va a hacer libres no va a ser ni el liberalismo clásico ni el libertarismo, va a ser la revolución tecnológica. Yo no me imagino que dentro de 20, 30 años el individuo vaya a tener menos poder del que tiene ahora, tendrá mucho más. Y eso desintermedia la sociedad, hace que tengamos una sociedad cada vez menos coordinada desde centros de poder y cada vez más basada en un orden espontáneo configurado por millones de interacciones libres, espontáneas, de millones de planes individuales y colectivos, pero colectivos voluntarios, ¿no? De grupos, de empresas, de familias, de cualquier tipo de agrupación humana voluntaria, y que todos esos planes confluyen, convergen o divergen, pero interactúan, y de esa interacción surge una conducción de la sociedad que es superior, como decía Hayek, a la que puede hacer cualquier Estado, porque el Estado no tiene ni una bola de cristal ni una varita mágica para decidir por todos nosotros. Somos cada uno de nosotros quien tiene que decidir. Entonces hay una tendencia muy favorable que es la tecnológica. Hay otra, ya siendo un poco malo, que es la implosión que se va a producir de la metaideología socialdemócrata. Igual que implosionó la Unión Soviética, va a implosionar la socialdemocracia, porque es económicamente insostenible, ni más ni menos. Entonces va a implosionar. Y ojalá que lo haga de una manera poco traumática, de una manera que pueda ser asumible por las sociedades. Pero junto a esas dos tendencias positivas hay una negativa, y es que los estados no son tontos, son conscientes de esos procesos y se están rearmando. Y estamos viviendo en todo el mundo desarrollado, que os voy a contar de donde yo vivo, una involución estatista por parte de los gobiernos muy preocupante. Dentro de 2-3 años todos vamos a llevar en el DNI un chip con antena que permite ser leídos los datos por cualquier aparato lector que esté a unos pocos metros de distancia, policías o quien sea. Y en ese aparato va a estar todo nuestro historial médico, fiscal, penal en el caso que sea, etcétera, etcétera, etcétera. A ver, estamos caminando hacia una nueva vuelta de tuerca, hacia un reforzamiento del estatismo, porque es consciente de que, y eso es una tendencia de corto plazo, porque es consciente de que la tendencia de largo plazo es hacia la individualización, y ahí hay un choque entre esas dos tendencias. Entonces yo creo que el liberalismo convencional quizás se nos haya quedado un poco obsoleto y que sea necesario darle una mano de pintura, y en eso es en lo que estamos los libertarios. Bé, sobre les tendències futures del liberalisme, un dels problemes que tenim al parlar d'això des de l'òptica liberal és una mica el que heu comentat ara, no?
la visió de que el liberalisme és bàsicament una qüestió econòmica, és a dir, que és, per dir-ho així, no una filosofia política, no una filosofia moral, sinó una filosofia econòmica. I és un, és un problema perquè pel liberalisme, com jo l'entenc, la qüestió econòmica o la qüestió de la llibertat econòmica és només un corol·lari, que és un corol·lari del respecte a la llibertat individual i, per tant, el respecte a les, per dir-ho així, a les relacions que es poden establir lliurement entre els individus sobirans. No? En el llibre aquest que citava, de fet, la primera definició, el primer principi que es diu propi del liberalisme és l'absoluta autonomia de l'individu respecte a Déu i la seva autoritat. No? I aquest em sembla que és un principi fantàstic, evidentment, per algú que considera que el liberalisme és pecat, amb molta raó, d'altra banda, això és terrible, perquè el que vol dir és que l'individu fa el que li dona la gana. No? Però aquesta cosa terrible és la cosa terrible que fonamenta el liberalisme. El que passa és que m'interessa destacar aquesta visió, diríem, radicalment conservadora, que acusa el liberalisme d'heretgia, de secta i heretgia, precisament perquè crec que té raó. És a dir, el liberalisme és pecat i hi ha una cosa terrible en el fonament del liberalisme. I aquesta cosa terrible és la que fa que els seus crítics siguin molt forts. I són molt forts perquè entenen que la llibertat individual carrega sobre les espatlles de l'individu una grandíssima responsabilitat sobre el seu destí, sobre el seu futur i sobre les seves condicions materials i sobre les seves condicions, evidentment, econòmiques i també sobre les seves relacions socials. I a mesura que, a partir d'així, avancem, com ara explicava molt bé el Juan, no? Que per un empoderament de l'individu també veiem d'alguna manera que l'individu es va sentint a la vegada més feble, més dèbil i més sol, diria, no? En moltes ocasions. Vull dir que aquesta reacció, per dir-ho així, és que veiem que els individus demanen protecció o busquen protecció fins i tot dins aquests àmbits d'espai. Un exemple molt estúpid, però que és un exemple molt de gran actualitat, són les xarxes socials, evidentment. L'actitud de la gent a les xarxes socials és més tribal que liberal. És a dir, l'actitud de la gent a les xarxes socials és buscar el ninxo de gent que pensa com ells per reforçar els seus vincles, i fins i tot vincles personals. De fet, nosaltres ens hem conegut a través de les xarxes socials, amb molta gent que està aquí la conec a través de les xarxes socials. Per què? Perquè pensem coses similars, perquè formem part d'ambients similars, i cal un gran esforç, per dir-ho així, per trencar aquests vincles, no? Perquè la tendència humana, la tendència natural, no és necessàriament cap a la llibertat, és cap al tribalisme. És a dir, els individus per naturalesa són polítics en el sentit de que són socials, són, no és ben bé la definició perfecta, però són gregaris en el sentit de que ens necessitem els uns als altres per sobreviure. I jo crec que si el liberalisme, per dir-ho així, ha de tenir una ideologia de futur, no ha de ser contrari a aquesta tendència, sinó que d'alguna manera ha de persuadir aquesta tendència fomentant els vincles de llibertat. És a dir, facilitar, per dir-ho així, que la gent se senti còmoda i segur en la llibertat. És una cosa una mica estranya, però, per exemple, quan parlem de... Quan abans la Joaquima denunciava, no?, que els estats tinguin armes per entendre, bàsicament la idea no em sembla del tot dolent. Per què? Perquè els espais de llibertat són molt limitats i cal protegir-los. I aquesta idea de que cal protegir els espais de llibertat no vol dir que qualsevol ús de l'armament sigui lícit, però vol dir que hi ha un ús que no és només lícit, sinó necessari. O sigui, l'espai de seguretat i llibertat sempre està protegit respecte als enemics de la llibertat. Jo crec que oblidar que existeixen enemics de la llibertat i que el principal enemic de la llibertat està en la nostra pròpia naturalesa és un dels perills que tenim. I després un altre exemple que ha posat la Joaquima, no? que és el tema de les pensions, per exemple. És un tema molt, molt interessant perquè lliga també amb el que deia Juan d'aquesta implosió de la socialdemocràcia. És a dir, el sistema de pensions és, per dir-ho així, el gran exemple de que alguna cosa put, diríem, en els nostres regnes dinamarquesos, o sigui, socialdemòcrates, no? I l'alternativa quina pot ser? És a dir, l'alternativa liberal, no crec que una alternativa d'èxit liberal, tot i que en els principis segurament seria molt adequada, sigui el simplement deixar la gent, no? Deixar que s'espavili cadascú, per dir-ho així, en aquesta qüestió, sinó allò que, per exemple, es diu un paternalisme liberal, en el qual, doncs, la mateixa empresa que et paga el sou et guarda un sou a no ser que tu diguis que no vols. No? I es veu que això funciona i això a la vegada, per dir-ho així, dona una certa sensació de seguretat a l'individu, descarrega a l'estat del seu poder amb poder de l'individu sense treure-li seguretat. Jo crec que, per dir-ho així, com a reflexió molt general, i evidentment no tinc una solució al sistema de les pensions perquè no és el meu àmbit ni és el meu interès principal en aquest tema, però sí que crec que hi ha unes tendències que casen millor, diríem, o que reconcilien millor aquestes necessitats naturals de l'home amb els principis liberals, que no són
necessàriament naturals i que van en contra d'algunes coses, van en contra, vull dir, la tendència natural és considerar que van en contra d'algunes de les coses que valorem, no? Com per exemple la seguretat, la relació amb els altres, etc. No? Aquesta seguretat tribal, per dir-ho així, que sembla que en cada nova revolució, sigui tecnològica o social, pensem eliminar, però que torna sempre més força. No? I ara estem només un últim exemple, però l'acusació de que el nacionalisme, no? que estem en aquesta discussió, per dir-ho així, immersos, té alguna cosa tribal, és absolutament injusta. És a dir, és absolutament justa, però no és condemnable, segons el meu punt de vista. És a dir, el que fa el nacionalisme és dir nosaltres, som nosaltres, és a dir, avui the people, sí? Ens podem donar un marc de llibertat per conviure lliurement i pacíficament entre nosaltres. Contra què? En el cas del nacionalisme català, per exemple, em sembla claríssimament contra un estat que, per dir-ho així, s'imposa sobre la voluntat de la majoria dels individus. En el cas que siguin majoria, ara no entraré en aquestes autoritats, però en el cas que es fossin una majoria molt clara, evidentment, des de l'òptica liberal, estaríem defensant aquest alliberament d'una imposició arbitrària, per dir-ho així, superior. No? Jo crec que hi ha dos punts, que molt ràpidament. El tema de la violència per tenir més seguretat. Això els liberals precisament vam néixer perquè no volíem violència. Vam néixer perquè volíem pau, perquè volíem participació. Per tant, això sí que jo és una cosa que no la puc entendre ni com a liberal puc pensar que sigui cap solució per res, absolutament. Jo crec que hi ha fórmules diferents per arribar a que hi hagi un ordre i que hi hagi una pau i que hi hagi precisament el problema que ve per l'altra banda, no? Perquè si primer es feien diners amb el tabaco i ara es fa diners amb l'armament, doncs si per fer seguretat hem de fer violència, això haurem d'arribar encara més lluny. Per tant, això jo ho veig amb un gran incògnit. I després això que deies tu de que el nacionalisme català, per exemple, està tancat, sí, jo crec que precisament no ho ha estat mai. Això ja és diferent. Perquè el nacionalisme català ha estat sempre molt obert. O sigui, jo he estat a Madrid, jo he participat en totes les reunions del Parlament i allà els bascos sí que van dir l'economia ens la quedem nosaltres. Nosaltres no ho vam dir mai, tot i que hi havia alguns polítics que també ho volien, però vam dir no, nosaltres ho participem i tal. Això no ha funcionat. Per tant, jo, d'alguna manera, no penso que el nacionalisme, en el cas de Catalunya, no sé si tu no ho dius perquè és de Catalunya, però en general, aquest nacionalisme no ha sigut. Ha sigut un nacionalisme cultural, un nacionalisme que ve de lluny, que va ser el primer parlament del món a Catalunya, que quan es va fer la primera Constitució liberal es va fer amb la presència de tots els catalans que van anar a Càdiz, la Constitució de Càdiz. Famosa, llavors inclús els mexicans encara la tenen en actiu. A Mèxic encara no té cap cop sigui un país modèlic, però d'alguna manera aquests principis encara els tenen en actiu. Per tant, home, jo crec que si haguéssim de, no perquè sigui la nostra, però si haguéssim de fer un estudi sobre quin sistema polític fins ara ha funcionat d'alguna manera, doncs potser les coses sortirien d'una altra manera, no? Jo crec que el que ha sumat més, el liberalisme ha sumat més que no pas a l'Estat, amb els processos de problemàtiques polítiques dures, econòmiques, de tot tipus. I en canvi jo no conec cap altre tipus de fórmula jurídica que hagi servit per avançar en aquesta línia. M'agradaria que la vostra doncs, pogués ser també un model, però vull dir, hem d'anar molt a compte perquè d'un punt passem a l'altre i llavors les coses, quan se passa el punt, llavors és quan es trenca tot. Vull dir, jo crec que el tema de ser un país que té un reconeixement, una història, que ha treballat, doncs és una cosa digna. I que no demana els diners de ningú, sinó que al revés els entrega i et dona els que volem, no crec que Catalunya estigui en aquest cas. Però jo, la veritat, el tema de violència i seguretat no puc estar-hi d'acord de cap manera. S'ha de buscar fórmules noves i diferents. No podem, amb violència, donar-nos seguretat. Vull dir, jo a casa, quan la gent a casa, quan té un problema o té por, es posa en un segur, no? Tot això de seguretat, no? Una alarma. L'alarma ja serveix, doncs buscar alarmes per altres coses. Però no podem buscar violència de cap manera. O
sigui, això és la, per això van néixer els liberals, perquè hi havia més violència, perquè hi hagués pau, perquè la gent pogués viure lliurement i pogués decidir el seu futur. El que passa és que el que volem és que també la gent pugui decidir, perquè moltes vegades hi ha molta gent que no pot decidir, que t'ho donen fet, i ja, llavors el fet de la família tampoc moltes vegades arriba a poder fer la feina que feien abans. Llavors trobem la gent que es queda penjada a la vida, perquè no hi ha ningú que pugui pensar en un programa per ells. Per tant, si aquests a sobre els hi hem de donar violència, vull dir, jo crec que... Sí, sí, perdona, només una... Només dues coses sobre la violència i el liberalisme. Un dels pares fundadors, un dels primers pilots, tot i que és difícil, però és igual, però dels que s'accepten una mica són pares del liberalisme és Hobbes, no? I Hobbes és el teòric precisament del monopoli de la violència per part de l'Estat. I per què és el teòric del monopoli de la violència per part de l'Estat? Perquè entén precisament que per garantir la llibertat dels individus algú els ha de garantir que quan surtin al carrer no els hi fotran un tret al cap, bàsicament, gratuïtament. És a dir, que ningú impunament podrà trepitjar els teus drets i per tant necessitem un estat, i jo en això sóc estatista per dir-ho així molt clarament, necessitem un estat que garanteixi la seguretat dels individus, perquè només des d'aquesta seguretat bàsica, que és evidentment un punt de vista particular, però és el meu punt de vista en aquest sentit, i per explicar el que volia dir, només des d'aquest punt de vista, només des de la seguretat, per dir-ho així, la llibertat política té algun sentit, si no per dir-ho així doncs seríem més lliures a la cel·la, com es diu, no? En aquell estat de natura que defineix Hobbes, que al fons podem entendre que és un estat molt lliure, però que és un estat, evidentment, on la vida humana no va fer, i aleshores, per tant, no. I després, una altra cosa sobre aquesta idea, que em sembla que no m'he expressat gens bé quan parlava del nacionalisme català, el que deies, però el que vull dir, bàsicament, per reunir-ho, per respondre a la teva crítica i matisar el que deia abans, és que jo crec que una societat només pot ser oberta si abans de tot és una societat, és a dir, només té sentit parlar d'una societat oberta si, per dir-ho així, la pots obrir. És a dir, si hi ha gent que forma part de la societat i pot acollir la gent que vol integrar-se. I per tant, per dir-ho així, a mi la idea de societat oberta, en la mesura en què no és una contradicció en els termes, és precisament una crítica a les societats reals. Carl Schmitt, que és un pensador, que evidentment no és un pensador liberal, però que és un pensador molt interessant, deia que el liberalisme en realitat no és una filosofia política, sinó que és una crítica de la política. I jo crec que en aquesta idea és bastant rellevant, és a dir, què és el problema de les societats tancades? El problema de les societats tancades sempre és que estan massa tancades. És a dir, el liberal el que dirà és que aquest àmbit no és necessari que el tinguem tancat. És a dir, no cal que tanquem les fronteres a la gent que vulgui venir aquí a treballar, per dir-ho així. Cal que vigilem les fronteres per la gent que vingui a matar. O sigui, si podem fer aquesta distinció és precisament perquè tenim fronteres i és precisament perquè som una societat on diem, doncs nosaltres som una societat d'individus lliures i per tant, per dir-ho així, em sembla que la violència és possibilitat de llibertat, que les portes, per dir-ho així, són possibilitats de les societats obertes, si no, no hi ha ni una cosa ni l'altra, em sembla, eh? Muchas gracias. Ferran ha mencionado a Burke y a Hobbes. Yo estoy empezando a frustrarme porque el siguiente será Chesterton. Bueno, ha sido Schmitt, que es peor. Bueno, bromas aparte, a ver, yo creo que en eso coincidimos todos, es decir, los libertarios tenemos principios que vienen muy derivados de los del liberalismo clásico y que básicamente pensamos que los derechos, después de que ha habido tantos derechos de segunda, tercera, yo ya no sé por qué generación va de derechos, que en realidad no son derechos sino que son obligaciones para todos los demás. Pero hay tres derechos básicos, la vida, la libertad y la propiedad. Y de hecho, yo creo que en eso liberales clásicos, socialliberales, liberal conservadores, libertarios, ANCAPs, objetivistas, estamos todos más o menos en las mismas posiciones. Pero tú defendías hace un momento un Estado, entiendo que mínimo o más reducido que los que conocemos en el mundo socialdemócrata, pero un Estado, por lo que he podido colegir, bastante completo. Y yo lo que creo es que el problema es que el Estado prolifera. En el momento en que le permites al Estado meterse en ámbitos que no le corresponden, comienza a proliferar y llegamos a la situación actual. ¿Y cuál es la situación actual en cualquier Estado occidental, desarrollado, europeo y desde luego en el Estado español? Pues que la gente trabaja desde el 1 de enero hasta el 30 de junio para pagar impuestos. Es decir, las cuatro primeras horas de trabajo del ciudadano común en su empresa las está dedicando no a generar riqueza
para él y para su familia, sino para el Estado. La situación actual es que en la mayor parte de los países desarrollados, los servicios fundamentales, esenciales, aquellos que son básicos para todos nosotros, como es la sanidad, la educación, la previsión de la vejez, la asistencia jurídica en caso de que alguien le pase alguna cosa, etc., están monopolizados o cuasi monopolizados por parte del Estado y solamente puedes salirte de ese monopolio si dispones de una gran renta disponible, por ejemplo, ¿no? La situación actual es que los Estados desarrollados, occidentales, democráticos, están en un proceso de involución lenta, generalizada, hacia cada vez mayor represión de la individualidad, como reacción a ese proceso de empoderamiento del individuo que comentaba anteriormente. Entonces, a ver, o volvemos a una realidad como la de los Founding Fathers de Estados Unidos, en la cual se volvieron locos buscando la manera de crear un sistema de checks and balances para conseguir que el gobierno estuviera eternamente limitado y que no pudiera pasar de determinados corsés que le pusieron. Resulta que lo que no consiguieron los totalitarios en los años 30 y 40 del siglo pasado, de un color o del otro, que al final son el mismo, por la fuerza, lo ha ido consiguiendo poco a poco a lo largo de las 7 décadas siguientes la socialdemocracia. Y cuando hablo de la socialdemocracia, insisto en la meta ideología socialdemócrata transpartita y transversal que incluye, lamentablemente, desde los Tories británicos hasta el FDP alemán y los socialdemócratas y el PSOE y prácticamente la totalidad del arco parlamentario convencional europeo. Es que a eso hemos llegado, a una meta socialdemocracia que nos está quitando libertades poco a poco, muy poco a poco. Ya sabéis la metáfora de la rana que está en el agua y si le pones el agua muy caliente, salta y se escapa. Pero si se la vas calentando poco a poco, poco a poco, poco a poco, llega un momento en que la rana está cocida y no se ha dado cuenta. Y la socialdemocracia es esto. Es decir, los totalitarios intentaron calentar el agua de golpe y la gente se rebeló como pudo. Pero la socialdemocracia es el calentamiento lento del agua hasta llegar a acabar con nuestras libertades. Una reflexión sobre el tema de la longevidad que comentaba Joaquima y de las pensiones. Es un magnífico ejemplo. El Estado ha acaparado, monopolizado, usurpado la previsión para la vejez. Y eso era viable mientras la pirámide demográfica era otra, que no es la actual. En el actual, con la longevidad actual, y que además va a ir evolucionando hacia mejor, afortunadamente, esto es completamente inviable. Y yo pienso que ahí tenemos una batalla muy importante. Nosotros desde la Fundación apoyamos la Asociación para la Reforma de las Pensiones, que es la única entidad en el Estado español que trabaja con un sistema de capitalización individualizada para las pensiones. Fijaos que digo individualizada. Idealmente me gustaría que fuera privada, pero bueno, ya sería un gran avance que aunque siguiera siendo de momento pública, por lo menos se individualizara. Es decir, que el ahorro de cada persona fuera para esa persona y que pudiera llevar una libretita en la que viera cada mes a lo largo de toda su vida laboral cuánto ha ido aportando, cuánto tiene acumulado con el interés compuesto de no sé cuántas décadas, cuánto es, cuánto se estima que cobrará el día que se jubile. Es que yo creo que es un derecho básico que los Estados nos están quitando a todos. A ver, y como eso tantas otras cosas, la educación no puede pertenecer al Estado. La sanidad no puede pertenecer al Estado. Si queremos una sociedad libre, la vertiente económica de esa sociedad libre es un mercado libre. Y el mercado no es algo para cuando vamos a comprarnos la ropa. El mercado es para todo. Es para escoger el colegio que queremos, es para escoger el seguro médico que queremos. A ver, un seguro médico cuesta entre 50 o 60 y como mucho 100, 110, 120 euros. Prácticamente toda la población puede costearse un seguro médico. Y para ese 5, 7, 12% que no pueda costeárselo, se pueden arbitrar sistemas de solidaridad, incluso estatales, por las décadas que haga falta hasta que la sociedad vaya evolucionando y podamos estar en otro escenario, para conseguir que esas personas se les entregue un cheque y que con ese cheque vayan a Deslas, a Securcasa o a Mapfre o a la que quieran y lo puedan canjear. Y como mínimo esas personas ya van a tener una capacidad de elegir que hoy no tienen. Como mínimo. Y lo mismo aplica a la educación, lo mismo aplica al sistema de pensiones, lo mismo aplica a todos los derechos básicos. Los Estados no quieren esto. La derecha socialdemócrata y la izquierda socialdemócrata que gobiernan toda Europa, incluidos lamentablemente los partidos liberales convencionales, mal que me pese decirlo porque me siento primo de ellos y porque he estado metido ahí durante mucho tiempo, no quieren esto porque pierden poder. Porque evidentemente
quitad del presupuesto de cualquier estado importante, quitad de la educación, la sanidad y las pensiones, ¿y qué queda? A ver, es que si el Estado se conformara con la defensa, la policía, el cuerpo diplomático y el tener consulados en el exterior por si pierdes el pasaporte y dos cosas más, bueno, la administración de justicia, por lo menos de la que no es posible de momento devolver a la sociedad civil, porque por ejemplo todo el derecho mercantil, una grandísima parte del mismo, se puede convertir en arbitrajes privados. A ver, el derecho que tiene que quedar en manos públicas, la justicia, la administración de justicia, que aún debe ser pública en esta etapa y espero que por no mucho tiempo, pues es básicamente la penal y poca cosa más, ¿no? A ver, si dejas al Estado en un Estado mínimo, en el 5% de lo que es hoy, los políticos son los que pierden poder, de izquierdas y de derechas, todos pierden poder. Y por último, respecto de la reflexión sobre el nacionalismo, a ver, sí que es verdad, como dice Ferran, que el ser humano tiene una naturaleza grupal. No me gusta llamarlo gregario porque parece que es un poco peyorativo quizá, ¿no? Pero sí que es verdad que los seres humanos tienden a juntarse con aquellos con quienes tienen afinidades o posibilidades de cooperar y de asociarse para organizarse en conjunto, para defenderse frente a otros grupos. Y todo eso es absolutamente legítimo. Somos seres sociales. Y los liberales libertarios o los libertarios no somos enemigos radicales de esa condición grupal, de esa condición social del individuo. Lo que queremos es que esa condición social se desarrolle de una manera libre y que los acuerdos sean acuerdos voluntarios. Y somos contractualistas porque pensamos que la ley más legítima de todas las leyes es aquella que no te fuerzan a cumplir, sino que tú decides pactando con otros, pactas un servanda. La ley de las partes, que son los contratos, es nuestra ley más elevada, por encima de aquellas otras leyes que incluso considerando que pueda ser necesario en la etapa actual de desarrollo de la humanidad, pero que te vienen impuestas por un Estado. Con lo cual, sí, el ser humano es gregario, pero yo creo que los liberales y los libertarios, todos los que pertenecemos a esta corriente ideológica general, deberíamos de alguna manera defender la soberanía del individuo, la soberanía del individuo, por encima de cualquier otra soberanía. Eso sí, yo a partir de ahí hago una reflexión que ya es personal, que otros libertarios o liberales la pueden compartir o no, pero yo sí que la comparto, y es que los individuos tienen la capacidad de coordinar territorialmente sus soberanías, sus porciones de soberanía individual o sus soberanías individuales para instar reascripciones territoriales de la manera que consideren. Es decir, estoy a favor del derecho a decidir. Pero dicho esto, a mí lo que me interesa es esa soberanía del individuo, que después la agruparán territorialmente o no, o harán con ella lo que quieran, pero esa soberanía del individuo frente al Estado. El Estado es nuestro enemigo, y el Estado es realmente lo que creo que debemos combatir. Y el Estado, fijaos en una cosa, siempre alimenta es decir, manipula o utiliza a la población. El Estado se basa en dos cosas. Una es la excitación del sentimiento nacional y la otra es la excitación del sentimiento de justicia social. Entonces, el Estado lo que necesita es crear patria y crear pobres. El Estado dice que combate la pobreza, mentira. Si la combatiera ya habría acabado con ella. El Estado necesita que siga habiendo pobres porque es una de sus mayores legitimaciones para continuar cogiendo dinero de todo el mundo y haciendo como que lo redistribuye y por el camino embolsándose lo que considera. Y el Estado necesita hacer nación, hacer patria. A ver, en mi ciudad, que es Madrid, que es una ciudad abierta, cosmopolita, una ciudad que siempre yo había considerado una ciudad muy liberal, yo estoy asustado en las últimas semanas de ver la enorme explosión de banderas por todas partes y de según qué pancartas y de cosas que yo jamás habría imaginado ver en mi ciudad. Y eso es nacionalismo. Y quizá no del mejor. No només una cosa, estic molt d'acord amb tot el que dic, però només volia dir una cosa sobre aquesta idea de que l'Estat tendeix a proliferar, no? Que tendeix a expandir-se. Clar, vull dir, em sembla que és així i que precisament per això, quan abans deia jo que Schmitt diu el liberalisme no és una teoria política, i vol dir bàsicament no és una teoria de l'Estat pròpiament, sinó que és una crítica a l'Estat, a mi em recorda, o sigui, ho deia precisament en la idea de que el liberalisme ha de ser una crítica a l'Estat, ha de ser una crítica a la política,
i per tant que el preu, com es diu, ara no recordo realment d'on ve la cita, però és una cita d'aquestes que tot liberal ha de conèixer, diríem, per obligació, diríem, d'ortodoxia, és que el preu de la llibertat és l'eterna vigilància, no? I per tant em sembla que és evident dir l'eterna vigilància, vol dir l'eterna vigilància de l'Estat i vol dir l'eterna vigilància dels nostres conciutadans, i per tant, en aquest sentit. El que passa és que a mi la idea aquesta de que l'Estat és l'enemic, per dir-ho així, em costa més d'acceptar, perquè insisteixo que en aquesta, perquè és clar que la defensa d'aquests tres drets fonamentals, no, dels catalans, els nostres drets fonamentals amb els que l'OC comença el seu segon tractat sobre el poder civil, doncs depèn d'alguna tercera part, per dir-ho així, que serveixi de protecció o de mitjancer entre els ciutadans. I per tant, aquesta tercera part es pot articular de moltes maneres. Els anarcocapitalistes no esperen que d'alguna manera agències privades siguin bons substituts de l'Estat. Jo estic a favor de tot, pràcticament, sempre que es defensi això, sempre que sigui eficaç. I per tant, una de les coses que s'ha d'esperar o que s'ha de demanar al liberalisme és que sigui capaç de fer creïble aquestes alternatives. Perquè fins i tot jo, per dir-ho així, no, per fonaments ideològics sóc proper a aquestes tendències, moltes d'aquestes alternatives simplement em costen de veure, no? Em costa de veure com, sobretot, com el preu de transició, per dir-ho així, no? També està tan de moda, la idea de que com des d'aquesta societat en la que vivim ara, no? On hi ha aquestes, com a mínim, aquestes sensacions de seguretat. Jo crec que la seguretat en realitat té molta sensació, per tant, si substitueixes aquesta sensació de seguretat, ho has de substituir per una altra sensació de seguretat equivalent, no? I per tant, per exemple, en la sanitat privada, l'escola privada, tot el que sigui caminar cap a, d'alguna manera, un empoderament dels ciutadans, em sembla bé, però s'ha de fer simplement com a projecte polític, si ja no és una qüestió de principis ideològics, sinó de concepte polític. Crec que el liberalisme ha de treballar molt en això i ha de treballar molt també en la idea de reivindicar-se com una doctrina moral. És a dir, un altre cop torno a aquesta idea, o sigui, jo crec que el liberalisme ha de defugir l'economicisme. No perquè la llibertat econòmica no sigui fonamental, ho és, és molt important, però només és un corol·lari d'una altra llibertat, de la llibertat individual. I si no es juga bé aquesta batalla, per dir-ho així, doncs estem en situacions com estem, on sempre, diríem així, la promesa de seguretat guanya la promesa de llibertat, necessàriament. Per tant, crec que és el camí, per dir-ho així. No? És que ara, en realitat, com que ha canviat una mica el tema, no? Sí, no, m'agrada això de l'apoderament dels ciutadans, clar, perquè per tot això els governs han de fer una feina perquè els ciutadans estiguin apoderats. Vull dir, no podem... o sigui, en realitat jo crec que el tema de que el govern ha de vigilar, els polítics han de vigilar, els polítics el que han de donar és oportunitats a tothom perquè pugui decidir ser lliure i decidir el que ha de fer. I ha de fer-ho, però si una persona vol la pensió d'una manera, que la pugui tenir, i l'altra la vol d'una altra, que la pugui tenir. I que l'escola sigui un dret per tothom. I que la gent pugui triar la seva escola, no hagi d'anar a la que li toca. Vull dir, una mica tot això. Però fins que no tinguem ciutadans, que arribi la fase aquesta que tu deies abans, que, bueno, o sigui, l'Estat, no el podem deixar entrar. Ha d'ajudar primer que els ciutadans arribin a un nivell. O sigui, clar, si els hem de dir el que hem de fer, primer aquesta gent ha de poder estar preparats per saber el que volen fer. O sigui, hi ha una etapa que queda penjada de tots els partits i de totes les ideologies. L'etapa aquesta de una persona quan ve al món, quina seguretat té? Quina seguretat li dona un govern o un estat? No conec cap. Vosaltres no coneixeu el món. Clar, no podem parlar de l'estat i dels governs, com si fos una cosa normalitzada i que està pendent de tothom i de tal. No. Per això se'ls ha obligat dia a dia. Per què no se'ls ha obligat? Doncs perquè tinguem metges, perquè si no fos així hi hauria molta gent. No serà bé que dormiria com dormen al carrer en aquest moment, molta gent està dormint al carrer. Per què? Mira, ho hauríem d'estudiar, però això és una feina dels governs, dels estats, dels ajuntaments. No pot ser que la gent no pot carrer. Això s'ha de buscar una fórmula, vull dir, llavors, clar, si partim ja de que tot això ja està arreglat i llavors anem ja només a buscar la llibertat purament, clar, tampoc pot ser. S'ha de dir un... O sigui, jo trobo que anem molt bé, perquè es necessita anar cap al món, però també es necessita anar cap avall, per veure que la gent tingui unes oportunitats i que la gent pugui arribar
no els podem demanar que facin res, que siguin res, perquè potser no tenen dret a res. O sigui, jo cada vegada veig més feble a la persona, podríem dir, a la persona sola, aquesta persona que té problemes, que no té salut, què ha de fer aquesta persona? És que arriba un moment que jo no sé si sabeu que en aquest moment hi ha, moltes vegades són les mateixes famílies que ho presenten, però altra gent sense família que està protegida i dirigida per grups que el govern els dona el poder de fer-ho, eh? I llavors aquesta gent perden totes les seves oportunitats i possibilitats. I l'altre dia hi havia una persona que ho explicava, i deia, primer s'enfaden una mica, però després van guiats, ja no compren, no veuen vi, per exemple, si s'emborratxaven ja no s'emborratxen. No, jo quan vaig sentir la feixada, terroritzada. O sigui, li treus tot el poder econòmic que ja tenia, el deixes al carrer, diu, no, no els cuidem pas, no van a residències ni res, viu a casa seva, però els hi regularem l'economia seva. Jo, la veritat, em vaig quedar, no sabia què dir, perquè deia que això és terrible. No sabia que existia això. En aquest moment existeix aquí. Sí, Juan, si quieres responder, però mentre me gustaría introducir... Sí, nada más muy brevemente a lo que comentabas antes, porque me ha parecido muy interesante, sobre que hace falta esa tercera parte que asegure la libertad y que sería el Estado, que entiendo que un Estado más reducido que el actual. Yo creo que hay un proceso muy interesante que nos viene de la economía, pero que en realidad va a terminar afectando a casi todo, que es la capacidad que tenemos los individuos en conjunto de una manera atomizada, de una manera descoordinada, gobernar las cosas. Y estoy pensando en la tecnología blockchain. La tecnología blockchain, que inicialmente surge para hacer criptomonedas como Bitcoin y otras, pero que ya está entrando en ámbitos como el del notariado, en ámbitos como el de la e-residency de Estonia, en cosas muy interesantes. Y yo creo que al final el blockchain y las derivaciones que tenga en el futuro pueden en muy gran medida sustituir la labor de planificación central y de coordinación autoritaria sin connotaciones peyorativas, sino de organización forzosa que los estados han tenido hasta ahora. Y ahí estamos ante una auténtica revolución que trascenderá la economía. Sí, bueno, podríem fer un canvi de xip perquè fins ara hem estat parlant en un discurs en positiu del liberalisme que ens agrada que per què es vol liberalisme, però potser sí que també hauríem de parlar de les amenaces que té el liberalisme avui en dia. Perquè hem estat comentant, tu Ferran parlaves dels enemics de les societats obertes, la Joaquima, que ha estat una persona que ha treballat a nivell internacional, ara mateix també hi ha enemics de la globalització, el Juan parlava també una mica de la socialdemocràcia, no sé quin creieu que és el major enemic o la gran amenaça que té avui en dia el moviment liberal en tots els sentits, econòmic, moral, en tots els aspectes, i com podem combatre aquesta amenaça, aquest enemic que creieu que és el més. Jo, més o menys pel que he dit de fet abans, una mica ja he apuntat això, o sigui, jo crec que hi ha una tendència a la cerca de seguretat i que en el nom de la seguretat en contra de la llibertat s'estan defensant coses molt, molt estranyes, per dir-ho així, i molt contràries a la llibertat de l'individu. I ara, per exemple, una de les coses de les que es parla, un dels grans temes dels que es parla ara són els populismes. Jo crec que els populismes és un moviment en aquest sentit. En aquest sentit, per què? Perquè supedita els drets individuals a una idea de com ha de ser la societat. És a dir, quan abans començava la meva intervenció dient com entenc que, per exemple, gent com Maquiavel pensa la societat de nou, i aquesta idea de que la pensa de baix a dalt, per dir-ho així, doncs jo crec que el populisme, malgrat precisament sigui populisme i per tant parli en nom del poble, és a dir, pretengui imitar aquest moviment de baix a dalt, en realitat és un substitut d'aquestes relacions per una nova tendència a la que jo, i crec que sense exagerar, tot i que sona molt malament, considero un moviment pràcticament totalment totalitari, o sigui, essencialment totalitari, perquè no deixa cap àmbit, no reconeix cap àmbit legítim que quedi fora del domini polític o del domini de l'Estat, i per tant per mi aquest és un dels grans perills. Un dels grans perills és precisament això, que en nom d'aquesta seguretat que semblem buscar tots es defensin coses que atenten contra els drets individuals dels altres. Això. Després una altra de les coses que hem vist a la crisi, i només puntualitzo, només l'assenyalo, però és que jo crec que el liberalisme està molt preocupat de protegir els individus, per dir-ho així, de la fortalesa de l'Estat.
no? I crec que és una preocupació molt legítima i que s'ha de mantenir. Però jo crec que també hem vist, per dir-ho així, el preu que té oblidar-se de protegir els individus de la debilitat de l'Estat. I amb això vull dir que, per exemple, quan l'Estat es vol fort i es vol ajudar, no? Hi ha el lema aquest que d'alguna manera és de l'òptica de Hobbes, és el principi fonamental de l'Estat, és a dir, protegeixo i per tant obligo. No? I com en nom de la protecció que l'Estat garanteix o pretén garantir als ciutadans, ens ha obligat a moltes coses, bàsicament a pagar impostos, que és una cosa molt, molt emprenyadora. No? En la crisi hem vist que aquesta obligació no correspon més a gremi a la protecció i que, com s'acostuma a dir, i s'acostuma a dir en bona part de raó, la gent més necessitada, que és la gent que més depèn de l'Estat, és la gent que ha quedat, per dir-ho així, més deixada de banda, necessàriament perquè l'Estat és impotent per defensar allò que ell pretén defensar. No? I per tant, crec que el liberalisme ha de crear xarxes, per dir-ho així, socials que garanteixin aquesta seguretat amb molta més força de la que l'Estat pot garantir, precisament perquè el poder de l'Estat ha de ser limitat i perquè hem de vetllar perquè així ho sigui. Per tant, hem de substituir aquesta xarxa de protecció per una xarxa de protecció que sigui molt més lliure i a la vegada molt més eficaç. Però jo el que m'agradaria dir és que, en realitat, penso que el liberalisme, el problema que té de cara al futur, és que la gent el valora cada vegada més com a tema econòmic. O sigui, quan parles de liberalisme, la gent no pensa que defensis uns drets, unes llibertats personals de la gent, sinó parlen de seguida del liberalisme econòmic. Llavors, jo crec que això és una cosa que és un problema immens. Els estats no parlen mai de liberalisme, ni parlen, ni ho siguin. La prova és que a Europa el liberalisme ha baixat molt. A Anglaterra ha baixat, Alemanya encara en aquests moments, gràcies a la Merkel, ha pogut subsistir gràcies al grup liberal, petit, però al grup liberal. I ella no, o sigui, ha agafat dels que coneixem nosaltres, aquest senyor que sempre va amb cadira de rodes, un home amb moltes dificultats, i l'ha posat de cap de tots els ministres. Jo he pensat, quina dona, quin valor té aquesta dona? No, és veritat. Vull dir, clar, què necessitem, doncs? Els liberals necessitem gent, a més són grups que no són molt grans, són grups petits, els partits són petits, i la gent es pensa que en realitat som una gent vull dir, que tenim les coses fàcils. Jo crec que som els que la tenim més difícils. Però el que sí que és curiós és que això quan arribes a Àfrica i quan arribes a aquests països que necessiten tantes coses, aquests ens obren les mans d'una manera total, agafen la nostra gent, o sigui, i tenen una confiança. I les coses d'alguna manera van sortint en aquests països. Jo, des que estic a la Internacional Liberal que fa molts anys, no he vist cap catàstrofe d'aquests països que estaven abandonats de tot. I en canvi, els he vist a altres llocs on els tenia que haver vist. Per tant, això vol dir que s'ha de treballar d'una altra manera, que el liberalisme europeu no acaba de trobar la sortida, no acaba de trobar la sortida, i que si busquem camins de la llibertat, però si no ens cuidem, o sigui, jo no ho entenc el que tu us pots explicar, eh? Però tampoc és això, perquè tu dius, l'Estat s'ha de cuidar d'aquesta gent, i per què s'ha de cuidar l'Estat? Per què no podem tenir unes fórmules polítiques, unes fórmules de vida, que siguem nosaltres mateixos, que sapiguem que en comptes de pagar l'IBI o l'IVA o el que sigui, nosaltres sabem que hem de fer per qui sigui, per la gent que ho necessita, pels nostres fills, però hem de preparar-los un futur. Que la gent, l'Estat no pot ser que els dirigeixi tota la vida. I llavors el tema liberal havia nascut precisament per posar ordre, per arreglar les coses. I llavors, desgraciadament, el que està quedant més és el tema del liberalisme econòmic. El liberalisme fort, això no vol dir el teu liberalisme tampoc, perquè avui ja també n'hi ha pres bastant, que em sembla molt bé, no, em sembla molt bé, són gent ja que estan en una altra passada, però vull dir, clar, això no, a nosaltres aquí a Europa, no de moment, el post més a prop que tenim no ens acaba de solucionar el problema, no? Perquè, per exemple, jo el que sí que us puc dir és que el liberalisme a Nacions Unides té molta força. Per què? Perquè hi ha tots els representants d'Àfrica, hi ha tots els representants d'Àsia, hi ha tota la gent que d'alguna manera o altra hi ha animat amb un tipus de democràcia especial. I aquesta gent fan veure la realitat. Tots els acords, tot el que s'aprova a les Nacions Unides té una visió diferent de la política.
són drets humans, són llibertats, són temes econòmics, temes de formació, temes d'estudis. Per mi és l'únic organisme que també hem de dir unes coses, fa uns anys que s'està veient més això. Però les Nacions Unides abans era també una cosa de poder, no? Els americans se la reservaven, pagaven els gastos i tot, però se la reservaven. Ara, en aquest moment, no segur jo que quan hi ha eleccions de comissions i de coses, tots els països estan treballant per ser-hi i tothom demana ajuda als altres. I els altres li diuen, però i tu què m'ajudaràs? I què farem? I tal. O sigui, l'únic que li falta a les Nacions Unides és tenir una mica més de força per sobre els estats i els governs, que ja la té, però que no l'exercita prou, no l'exercita prou. I té grans tècnics allà i gent preparada. I, per exemple, la mediació s'ha estat fent a Guatemala, que la qual jo he pogut participar i he vist com ha anat durant molts anys. La van acabar al Senat espanyol, però jo ja estava allà i vaig poder-hi ser. Després de 8 o 9 anys, ara a la de Colòmbia, això ja és horrorós, no sé quan acabarà. No crec que tingui futur per acabar, perquè, bueno, ara no cal que us expliqui això perquè no és el tema, però en realitat és això, els temes estan, i pels liberals, que és una cosa moderna, més jove, més, que ha tingut un resultat, jo crec que la manera de fer nostra ha de canviar una mica. Hem de ser més actius, hem de participar més a la vida política, perquè en realitat moltes vegades no participem, eh? A la vida política la que pots escaquejar-te una mica t'escaqueges, no? I llavors, esclar, s'ha de participar, o sigui, ser més actius, jo diria. No intentar marcar línies pels altres, però nosaltres hem de participar. Qué importante lo que has dicho, Joaquima, de los derechos humanos. Y yo creo que esa es la gran línea roja que todos los liberales clásicos y más allá, hasta llegar al libertarismo donde yo me encuentro y más allá, hasta los ANCAPs y hasta donde sea, pues creo que todos compartimos y que tiene que ser fundamental y creo que además es un momento especialmente importante para decirlo. Pero tienes razón en que el liberalismo, este de aquí europeo, yo diría que está metido en un laberinto del que no sabe salir. Y ese laberinto es el de que realmente, como antes decía, se ha vuelto troncal al establishment, al sistema socialdemócrata, este transpartito y generalizado. Y yo creo que mientras no sea capaz de salir de ahí, pues seguirá menguando, sí, bueno, ahora ha subido el FDP, tiene 10%, pero en general lo que se ve, la progresión de las últimas 5 o 6 décadas, es que el liberalismo convencional, europeo, clásico y moderado, ha ido bajando. Y de ser una de las tres grandes patas del sistema, con la democracia cristiana barra conservadurismo y con los socialdemócratas barra socialistas, pues ha ido menguando hasta quedarse en algo anecdótico y en muchos países incluso desaparecer. Entonces yo creo que el único camino hacia adelante es algo tan sencillo como que los liberales por un lado vuelvan a sus orígenes, pero por otro lado los actualicen. Y ahí nos vamos a encontrar liberales y libertarios. Porque al final lo único que le pedimos a los liberales clásicos es que vuelvan a donde estaban y aceleren, no yéndose hacia posiciones, por supuesto, ni conservadoras ni socialistas, porque conservadores y socialistas son primos hermanos, son dos formas de colectivismo, y nosotros estamos en el anticolectivismo completamente, sino siendo más liberales aún, y liberales del siglo XXI, es decir, libertarios. Las tres amenazas que planteaba Alexander, yo creo que una de ellas, que ha tocado Ferran, es la de los populismos. Claramente, ahora bien, yo diría una cosa, sin ánimo de ser conspiranoico ni nada por el estilo. Qui prodest, ¿quién se beneficia de los populismos? ¿Quién se beneficia de los populismos? ¿A quién le conviene que de pronto, en un país pues como en el Estado español, el 25%, la cuarta parte de los diputados del Congreso, sean de un partido de extrema izquierda populista renovado, que ha sabido renovarse frente a lo que era en tiempos Izquierda Unida, por ejemplo? ¿A quién le interesa que haya fenómenos parecidos, de extrema izquierda o de extrema derecha, prácticamente en toda Europa? Que haya habido un temor terrible hace unos meses de que Geert Wilders pudiera ganar las elecciones en los Países Bajos. O hace muy pocas semanas en Alemania con la señora Petri y con Alternative für Deutschland. Entonces, ¿a quién le benefician los populismos? Pues yo creo que al establishment estatista. Porque el establishment estatista, que como antes decía, está dando vueltas de tuerca y está en un proceso acelerado de recentralización, reestatización de nuestras sociedades, de todo, de la cultura, de la economía, etc.,
ese proceso de toma del poder, ¿no? Y de eliminación o reducción del poder de los individuos como lucha frente a la tendencia que viene de empoderamiento del individuo, esa acción de los estados sería más evidente y estaría menos enmascarada si no hubiera los populismos. Los populismos benefician a la socialdemocracia porque hacen que el establishment socialdemócrata de centro izquierda y de centro derecha convencional, las CDU, los PPs de este mundo y los partidos socialdemócratas de este mundo, parezcan moderados, y que el estatismo en su fase de recentralización y de reestatización parezca moderado frente a los populismos de extrema izquierda y de extrema derecha, que son la gran amenaza que se nos pone enfrente como espantapájaros, para que nos preocupemos de ellos y no de que el establishment convencional está dando pasos atrás y nos está llevando a menos libertad que la que había hace 15, 20 o 30 años. Por tanto, sí, ese es un gran enemigo, pero no me sorprendería que hubiera cierta conexión y cierto apoyo. Hemos visto en el caso español muy claramente cómo al Partido Popular le ha venido de perlas el avance de Podemos durante una serie de años, y yo creo que eso no es un problema solo español, sino que es un problema generalizado. Los populismos ayudan al estatismo, por lo cual, pues alguna conexión hay. En segundo lugar, otra gran amenaza al liberalismo, a la libertad, al libertarismo, es esta economía ficticia, una crisis tan terrible como la que hubo de 2007 en adelante. Y la nueva burbuja ya no es la de las hipotecas, la de las subprimes o tal, sino que es la de la deuda soberana, que está absolutamente desmedida. Y ahí tenemos una amenaza que puede ser muy grave, porque cuando a la gente le tocan el dinero y cuando de buenas a primeras nos empecemos a encontrar con corralitos, con depreciaciones fuertes del dinero que tenemos en nuestros bolsillos, muy probablemente una reacción, que además es una reacción natural y es humana, por parte de mucha gente va a ser pedir que alguien venga y ponga orden. Y esto le da más poder todavía a los estados. De manera que mucho cuidado con esa implosión, a ver cómo se va a producir, porque de producirse se va a producir seguro, pero a ver cómo de la economía ficticia estatizada que tenemos. Y la tercera gran amenaza que yo veo a la libertad es la de la recentralización de la red. A ver, tened en cuenta que la tecnología de interacción humana de cada etapa de la humanidad ha sido la que ha marcado cuáles han sido los valores y la cultura que han prosperado en esa etapa. Hubo un avance tecnológico cuando se empezaron a dibujar las palabras y surgió la escritura hace miles de años. Y eso tuvo el efecto antropológico, social, cultural, de promover un sistema de organización de la sociedad mediante redes centralizadas, que además coincidía con los primeros asentamientos humanos en poblados, ¿no? En segundo lugar, vino pues una revolución tan importante como fue la de la imprenta y todo lo que ella trajo consigo, que el efecto cultural que tuvo fue el de descentralizar, ya se estaba descentralizando, pero el de ahondar la descentralización de la red social, de la red humana, porque empezó a surgir la posibilidad de difusión masiva de la cultura, de las ideas, ¿no? Y tuvo mucho que ver también con la reforma protestante. Bueno, ahora estamos viviendo un cambio tecnológico absolutamente brutal desde hace 20 o 30 años y no se le ve el final, que es el del pase de una... Primero tuvimos una red centralizada, luego una red cada vez más descentralizada, y ahora ya ni siquiera es descentralizada. Vamos a una red distribuida. Y una red distribuida es aquella en la que los nodos de paso que hasta hace poco eran obligatorios se van difuminando, y cada punto de la red, cada uno de nosotros, es potencialmente conectable con cualquier otro punto de la red sin necesidad de pasar por nodos forzosos. Y el nodo de los nodos, el gran nodo, es el Estado. Con lo cual, estamos en una etapa interesantísima de red social distribuida, y los Estados son conscientes y están intentando recentralizarla. Y están intentando hacerse con la tecnología de red. Y afortunadamente, procesos maravillosos como el de blockchain nos ayudan y nos defienden de esos intentos de descentralización. Bueno, pues si us sembla, passem ja a les intervencions vostres del públic. Si hi ha mans aixecades, aquí vull fer preguntes, intervencions, paraules. Gràcies.
Gràcies als tres ponents. La veritat és que està molt, molt interessant sentir... Hi ha molta pluralitat dins del liberalisme, això ha quedat molt clar. Hi ha a vegades inclús contradiccions, hi ha moltes diguéssim, fronteres per descobrir. Jo volia comentar-li al senyor Pina, em sembla molt interessant la reflexió que ha fet, però veig com una contradicció amb el fenomen que vostè diu d'aquest avanç imparable de l'estatisme. No sé com encaixa amb una mica la revolució que se'n diu acadèmicament neoliberal. Aquí el terme neoliberalisme a l'estat espanyol i a Catalunya té connotacions molt negatives, però a l'acadèmia, a nivell internacional, sí que es fa servir el terme neoliberalisme de manera simplement definitòria per definir el procés que es va dur a terme durant a partir dels anys 70, no? En què es va trencar amb Bretton Woods aquell paradigma completament estatista, no? Era pràcticament, potser exagero, però una mica el pla B de la URSS a Europa. Estic exagerant una mica, però és veritat que venim d'uns paradigmes bastant més estatistes. Diguéssim, després de la Segona Guerra Mundial hi havia un pacte social on l'Estat tenia un paper molt més fort ara en alguns àmbits que no pas ara. Aleshores no sé com encaix aquesta evolució que vostè diu, no? Com incremental, amb el que jo veig, per mi va ser un trencament durant els anys 70, 70 i 80 sobretot. I una altra cosa que tampoc creig contradictòria és el fet que justament a partir d'aquesta època en què es va veure que l'Estat no ho podia fer tot, que la iniciativa privada era que s'havia d'introduir la societat, perquè és veritat que hi havia molt d'endeutament, va ser una època als anys 70, molt d'endeutament, inflació, etc. I es van buscar altres vies, es van buscar altres solucions, i es va deixar entrar la iniciativa privada a la vida, en molts, molts àmbits. I molts estats, no tots, les dades no serien un exemple d'això, però sí que els estats nòrdics, estats del centre d'Europa, van reformar l'estat del benestar i van buscar vies molt més equilibrades, no? Potser jo no buscaria tant aquesta dicotomia entre sector públic i sector privat. Jo veig que avui en dia molts estats conjuguen les dues realitats, no són oposades. Analitzar-ho aquest binomi em sembla una mica limitat, perquè aleshores com entenem, per exemple, Suècia, que és un estat que sempre ha estat el paradigma de la socialdemocràcia, com pot ser que Suècia tingui un sistema de pensions que és justament les comptes pensionals, que és veritat que és un sistema públic, però que dona moltíssima més responsabilitat a l'individu. Com pot ser que estats com Alemanya o també del nord d'Europa, tradicionalment socialdemòcrates, hagin deixat una via molt més oberta a les pensions privades, per exemple, no? Llavors, jo veig aquí molts més matisos, potser, dels que el discurs llibertari ens pot oferir. En aquest sentit estic d'acord amb Ferran, que si ens enquilosem en aquesta, diguéssim, doctrina o manera... Ui, ara se'm sent molt millor, no? Va, algú m'havia sentit abans. Si intentem tot avançar-ho des d'aquest paradigma públic versus privat, com entenem coses com... O sigui, els individus formen part de l'Estat i ens podem beneficiar de l'Estat. Penso en temes com la recerca, la innovació. Hi ha aspectes que la iniciativa privada potser no té incentius d'abordar, senzillament. L'assegurança social, per exemple, l'atur, inclús les pensions, les empreses privades tindran incentius per pagar-te l'atur cada vegada que... Vale. Bueno, hi ha molta evidència que diu que és més eficient en alguns aspectes que hi hagi, però no que no tot sigui de l'Estat, sinó que l'Estat actuï com a pol de recursos, com a organitzador, com a provisionador, però no cal que tot sigui de l'Estat o que tot sigui indic. Per mi aquesta dicotomia jo crec que no ajuda a entendre la realitat. I ja està. Moltes gràcies. Muchas gracias. Qué interesante lo que comentas sobre Bretton Woods. Acordaos que justo en 1971, cuando se produce lo que se llamó el Nixon Shock, que fue el señor Nixon con la economía de los Estados Unidos al borde de la quiebra por la guerra de Vietnam, y que decide ni más ni menos
que quitar el último anclaje que le quedaba al dólar respecto a algo tangible y controlable que era el patrón oro. Y en los siguientes 10 años todos los bancos centrales del mundo fueron quitando el patrón oro uno a otro, uno tras otro, hasta llegar a la situación actual en la que ni se sabe cuánto dinero, cuál es la cantidad de circulante en el mundo, ni se sabe por qué se imprime, ni cuándo, ni cuánto, ni cómo, ni nada de nada. Vivimos en una economía absolutamente ficticia de dinero fiat que tarde o temprano va a terminar estallando y que además lo que hizo el Nixon Shock fue aumentar los auges y caídas del ciclo económico que la escuela austríaca tiene definido. Entonces, me hablas de una contradicción entre el sector público y el sector privado, bueno, no de una contradicción, sino de por qué no puede haber colaboración público-privada y de por qué los liberales o los libertarios nos oponemos tanto a esto. Me parece muy interesante que abordes el tema de Suecia, porque nuestros adversarios de la izquierda, los colectivistas, generalmente siempre utilizan Suecia, Dinamarca también está de moda, como ejemplos de la socialdemocracia más maravillosa del mundo y no se han enterado de que hace 10-15 años que Suecia ya está desmontando todo esto y deberían leer un poco, por ejemplo, a suecos como Johan Norberg, ¿no? con sus tesis sobre cómo la globalización ayuda tanto a África, que comentaba Joaquima, cómo el comercio mundial está acabando con la pobreza de una manera muchísimo más eficiente que el 0,7% de cooperación al desarrollo y todas estas milongas que nos han venido vendiendo durante tantos años, ¿no? Lo tendremos aquí en febrero. Ah, magnífico, pues me vendré a Barcelona a escucharle, porque además soy muy fan de Johan. Yo lo que creo es que esos países socialdemócratas que dices en el centro de Europa y en los países nórdicos que han incorporado determinados elementos del sector privado en su política, yo creo que lo han hecho simplemente porque se han dado cuenta de que no funcionaba la estatización total y entonces lo que han intentado es de alguna manera abrir la mano un poco a que hubiera cierta presencia privada en las cosas. A ver, si la terminan por abrir del todo funcionará mejor aún. Es decir, bueno, yo francamente creo que sí. Es decir, yo creo que cuando... fijaos lo importante que es un servicio que todos utilizamos todos los días y que es absolutamente privado. Y hasta la persona más pobre del mundo lo utiliza privado, que es la alimentación. Vamos al supermercado, cada uno dentro de sus posibilidades va a un supermercado más lujoso o más barato y compra unas cosas o compra otras. Pero todo el mundo se alimenta en el sector privado. Hasta ahora, y espero que no nos oiga ningún colectivista porque serían capaces de implementarlo, a nadie se le ha ocurrido hacer pública la alimentación. Entonces, si algo que todavía es más básico aún que la educación y que la sanidad incluso, la sanidad solo en momentos extremos pasa a ser prioritaria, como es la alimentación, es 100% privada, ¿por qué no podemos considerar que todos los servicios esenciales sean 100% privados? Y eso no significa dejar a nadie en la estacada. Eso no significa que nadie tenga que quedarse sin sanidad o sin educación, de la misma manera que tampoco se quedan sin alimentación. En primer lugar, la solidaridad social existe. El problema es que está usurpada y colonizada por parte de los estados, para empezar. Pero vemos en los momentos cuando hay una tragedia, una catástrofe natural o cualquier cosa por el estilo, cómo inmediatamente funciona la solidaridad privada. Pero en segundo lugar, en esta transición larga de décadas que habrá que hacer hacia un sistema sin estado o con muy poco estado, con un estado realmente mínimo, es perfectamente posible considerar, y ahí coincido con lo que tú decías hace un momento, que el Estado pueda ejercer un rol estrictamente coordinador y como mucho compensador financiero para que esas personas que por el motivo que sea, pero que van a ser siempre una minoría muy pequeña en una sociedad desarrollada, que no pueden acceder, que realmente no pueden acceder a la educación, a la sanidad o a otros servicios básicos, bueno, pues reciban un cheque o reciban un apoyo temporal hasta que vengan a mejor fortuna, y en tal caso a lo mejor hasta pueden devolverlo o una parte para poder ayudar a su vez a otros, ¿no? Es decir, realmente de lo que se trata es de quitarnos esta terrible abducción, ahora que está de moda la palabra, yo creo que todos los occidentales estamos abducidos por el Estado en pensar que, Dios mío, sin Estado que no habría carreteras, no llovería en el campo, no podríamos respirar, el aire no existiría. No, a ver, la humanidad ha sido capaz durante milenios
de organizarse en gran medida mediante agrupaciones voluntarias, en competencia unas con otras. Y ha sido capaz de colaborar en órdenes más o menos espontáneos. Y la tendencia antropológica que nos viene inducida por la tecnología es más hacia eso que hacia la centralización o recentralización. Y estamos viendo episodios de centralización o de intento de centralización o de recentralización, pero vienen del temor que le tiene que le tienen los estados a esa tendencia de largo plazo hacia el empoderamiento del individuo. Entonces yo creo que lo que no podemos desde un prisma libertario, yo diría que ni siquiera desde un prisma liberal, es pensar que bueno, que tenemos que ser moderados en nuestra crítica al Estado, porque hombre, al final el Estado es que es muy necesario y hace falta y tal y cual, porque si empezamos con ese discurso, llegaremos nuevamente a convertirnos en la columna vertebral de todo el estatismo y del establishment colectivista. Y eso es algo que, a ver, es que si los propios libertarios y liberales incluso no actuamos de una manera combativa y disruptiva frente al estatismo, ¿quién lo va a hacer? Porque es que los demás no lo van a hacer, hagámoslo nosotros. Crec que ho hem de deixar aquí ja. Primer de tot, agrair-vos a vosaltres per venir, també agrair als ponents per la seva, bueno, la conferència tan interessant que ens han fet i que hem après moltíssim. Moltes gràcies.